Bé, bona tarda. Avui, el ple d'avui, ha estat un ple una mica curt. Teníem 2 punts de l'ordre del dia, en el qual el primer era l'aprovació del conveni Corner, que és un conveni de turisme, en el qual nosaltres hem votat en contra, però no pel fet de que no sigui positiu juntar-se amb altres municipis per anar a fires de turisme, sinó perquè no sabem realment quina és la repercussió que té aquesta inversió al municipi de Roda de Berà. Llavors, nosaltres, com a oposició, no podem votar a favor si no sabem, siguin 400, 300 o 3.000. Els euros que invertim en aquestes fires no sabem quina repercussió tenim realment al nostre municipi. I després l'altre punt era una moció presentada per Iniciativa, en el qual presentaven la millora del carrer Joan Carles I, el de l'escola Cucurull, cosa que nosaltres hem manifestat, que celebrem que hi hagi actuacions no conjuntes, sinó que ella presenta la moció i cosa que el govern ja tenia preparat una actuació molt semblant o la mateixa, celebrem que sigui així i tot sigui una millora per als nens que puguin arribar a l'escola sense cap tipus de perill, és positiu. Llavors hem votat a favor. I només ressaltar que al final, a pregs i preguntes, nosaltres hem posat de manifest que per al ple que ve presentarem una moció on farem referència a que es creïn 2 plans d'igualtat, el Pla d'Igualtat Municipal i el Pla d'Igualtat de l'Ajuntament, que són 2 eines necessàries per abolir certes actuacions i per també saber com estem ara mateix al municipi. Sabem si, per exemple, la gent de l'Ajuntament hi ha CAPs, hi ha més homes que dones de CAPs, tenen el mateix sou, no? Són incògnites que realment no sabem actualment i són temes en el que, primer, el govern ha de fer una gran feina i li hem fet un prec en el sentit que s'han de creure els temes d'igualtat i els temes de dona, perquè si tu crees una àrea competent en aquest tema, mínimament te l'has de creure. Llavors li hem fet aquest prec a l'equip de govern. I per una altra banda, l'administració és la primera que ha de donar exemple en aquests tipus d'àmbits i d'actuacions. I això és tot. Gràcies.